Hola, avui presentem el projecte expositiu de Toni Amengual, Flowers for Franco. Amengual és un fotògraf mallorquí nascut el 1880. És de les noves generacions d'artistes balears que ja denoten una potència increïble amb els seus treballs i amb els seus projectes, com és aquest cas. I parlem de projecte perquè, d'alguna manera, el que avui veurem a Esbaluar Museu és la tercera part d'una trilogia que l'artista ha centrat en un estudi i investigació sobre la dictadura franquista. Què trobarem avui? Flowers for Franco, com ja podem imaginar a partir del títol, que ve, òbviament, del poemari que Leonard Cohen va titular Flowers for Hitler, és un projecte que clarament el que apunta és a la necessitat de revisió històrica, és a dir, dur a terme una reivindicació per la manca de memòria històrica per la qual es caracteritza aquest país. Llavors, el que fa Amengual és, en un primer lloc, acostar-se al Valle de los Caídos, un monument o antimonument, depèn com ho veiem, emblemàtic, que ensalça d'alguna manera, que van a glòria les fites franquistes, i a partir de diferents encontres, el que recupera vestigis, rastres d'un passat i d'un present que, de nou, ens fan pensar en la necessitat imperiosa de fer una revisió històrica. Per tant, el que busca Toni Amengual és denunciar tot això i el primer que fa és pensar l'espai expositiu, és a dir, el que és el gest curatorial, aquest espai acaba esdevinguent metàfora. Si m'acompanyeu, i això és clau endinsant-nos en l'espai, el que trobem és un espai fosc, gris, que emula no només aquesta copa per la que hem de passar quan ens endinsem al Valle de los Caídos, sinó que a més és metàfora d'aquesta història que tenim. Cert és que avui en dia s'ha treballat moltíssim i hi ha historiadors, investigadors que continuen reivindicant aquesta necessitat de reescriure, conscients també que encara falta tenir accés a molts arxius que ens ajudarien a completar aquesta història i poder parlar d'una memòria històrica real. Quan ens acostem, com podeu veure, no veiem pràcticament res. El que se'ns demana, i aquí està la metàfora de la que us parlava, és que a mesura que caminem i ens girem, anem desvelant aquestes imatges que acompanyen l'exposició. És a dir, aquest gest de mirar enrere, de girar la mirada, de girar el cap enrere, és el mateix que aquest exercici de recerca que hem de fer vers la història. Cal que girem el cap enrere, cal que tornem a la història i recuperar aquests rastres, aquestes microhistòries, si volem, que ens permetran d'alguna manera trencar amb la sentència i l'enunciat de Benjamin de que la història que coneixem és òbviament la dels vencedors. A més, un cop ja accedim o ens contemplem les imatges, clarament veiem que hi ha com dues naturaleses diferents. Per un costat, Amengual ha anat a buscar una imatge de naturalesa documental amb una cadència clarament documentalista, rostres, primers planos, que recullen des de personatges que clarament apel·len a certa nostàlgia del règim, trobem turistes, senyores que senzillament van a portar flors als seus morts, i per l'altre costat unes imatges completament diferents que ens acosten des d'una certa poètica, ens acosten a escenaris lúgubres, és a dir, que podríem parlar inclús d'una poètica de l'horror, imatges que ens acosten a gravats com, o relleus com el del el cavaller de la mort, plantes amb espines o inclús esquerdes que denoten aquest pas dels anys i aquest espai que està totalment rasgat i ferit. Malgrat tot, com heu vist, a l'entrar a l'espai hi ha una imatge que ens rep, que és aquesta d'aquí, i el que ens mostra són els fonaments, aquests fonaments de pedra que semblen impenetrables, i el que s'apunta amb aquesta imatge que està sobredimensionada és precisament aquesta dificultat de penetrar en la història, com aquests propis fonaments el que d'alguna manera amaguen o encripten és una història real, d'aquí que hagi de ser subvertit. En canvi, i d'una manera molt subtil,
el que trobem, ja gairebé quan sortim de l'exposició, és una segona imatge al darrere, també sobredimensionada, que és la gran creu emblemàtica, creu que òbviament veiem invertida, però que no s'ha invertit. Si prestem atenció, el que veiem és que és un reflex a l'aigua. Per què? Perquè d'alguna manera el que coneixem de tot plegat no és més que un miratge. És aquella història que ens han fet creure o que ens han fet pensar com a veritat absoluta.